Seran històries de condar. Avui estem al Masnou, a la 6a Fira de Proximitat del Maresme, de Caprabo. Des de l'Ajuntament del Masnou valorem molt positivament aquesta activitat, que és una oportunitat perquè els productors donin a conèixer el seu producte. Que Caprabo hagi apostat per això és imprescindible pel desenvolupament de la comarca, pel desenvolupament d'una sèrie d'activitats de la pagesia, de la ramaderia, dels formatgers, que és absolutament imprescindible. De fet, aquest supermercat on avui ens trobem té 30 anys. El fet de que faci aquest tipus de fires és un fet diferenciador. Fires d'aquí de Catalunya només les fa Caprabo, amb els proveïdors de proximitat. És una festa entre la botiga, el proveïdor i, sobretot, el client. El més important és que li portem el producte de la comarca. Caprabo fa una feina que mai li agradarem, des de Promoció Econòmica del Consell Comarcal, des de la Generalitat. Gràcies per començar amb aquest model.